Bon vespre. Avui 19 de juliol del 2022, les 9 del vespre, i aquí, he vingut aquí al camp de l'aviació. Aquí davant nostre hi ha un dels refugis antiaeris. Això era on aterraven i s'enlairaven els avions. I aquí a l'altre refugi antiaeri. Vull fer un vídeo explicant-ho tot més bé i sortint des de casa, des del poble, que Hostafrancs està allà al darrere, venint caminant pel camí, pel que seria el camp de l'aviació, el camí principal, que és aquest, i tornant per l'altre camí, que també va al poble. Però avui no parlaré només d'això. Aquí on hi havia, les instal·lacions, la cuina, els dormitoris, allà al darrere hi ha els lavabos. Però bé, no volia parlar d'això ara, de les estructures. Ara estava aquí asseguda i m'hi torno a seure. I que bé, aquí asseguda, mirant el paisatge, des d'aquesta mena d'altiplà, perquè Hostafrancs, el que deia, està allà al darrere, o darrere, que està més ben dit, però bé, com he dit altres vegades en els vídeos, també dic paraules tal com les diem aquí i no em sap greu. A l'hora d'escriure ja ho escriuré bé, però el parlar és la parla. I és més fondo, Hostafrancs, el que seria la Vall del Sió. I aquí dalt hi ha una miqueta de turonet, a l'alçada més o menys de Cervera, i mireu com es veuen les muntanyes, que bonic ara al vespre. Es veuen així blavoses. Aquí al fons hi ha el Pedraforca, després hi ha Port del Comte. Bé, tot no m'ho conec, i em sap greu perquè m'agradaria conèixer-m'ho més. I no m'ho conec gaire. Llavors aquí hi ha totes les muntanyes del Prepirineu. Aquí al fons es pot veure el Pirineu amb una doble fila al darrere. Bé, no s'afigura bé. S'afigura, això ho diem molt també. Aquí al Montsec, la serra del Montsec. I aquí, ara m'aixeco, i aquí també allò que en diuen el Montsec de Rúbies, el Montsec d'Ares, que tampoc m'ho conec gaire bé, la veritat. I és una llàstima, perquè a la meva edat ja m'ho podria saber. Per això també enllace en el que explicava en un vídeo, un que vaig gravar allà a la primavera, que deia que hi ha moltes coses que no les ensenyen al col·le ni a l'institut. I sí que podríem dir, tu pots aprendre tu sol durant la vida, és veritat, però, carai, la base de l'educació, que és a l'escola, i després l'institut, ja ens haurien d'ensenyar tot el que tenim a prop. Noms de muntanyes, de turons, de les plantes, els arbres, els tipus de roques que hi ha en el nostre territori. Està bé saber de més enllà, però també hem de saber el que tenim a prop. I bé, mireu que boniques les muntanyes, quina calma, quina pau que donen. Mireu, avui a la veeria, aquests 4 núvols, potser no es veurà bé la posta de sol, però si no des de casa ho veig, i ara aquests dies el sol es pon exactament aquí. Aquí en aquestes carenes, aquí al centre de la imatge. És preciós. Bé, és preciós sempre, en totes les èpoques de l'any, però és bonic. I res, i me'n torno a seure perquè m'agrada estar així observant des d'aquí. Algun dia he vingut a la tarda, o al migdia, o també a la tarda, després de dinar, si és a l'hivern o cap allà a les 6 de la tarda, quan el dia és més llarg, i això brilla tota aquesta part. Quan li toca el sol, aquell sol tan bonic de tarda, sembla que hi hagi una màgia daurada. I bé, parlo un pèl cansada, perquè a vegades em canso. És el que explicava també en un vídeo, que al tenir fibromiàlgia, doncs, ja moltes vegades estic cansada. En general estic força bé, però no estic bé com una persona que està bé del tot. I també sé que molta gent no es troba bé i no passa res, molta gent té coses, és a dir, són coses que s'han d'acceptar. Però sí que amb la fibromiàlgia
hi ha moments, de vegades poden ser dies que pràcticament sempre et trobes malament, però de vegades és dintre d'un mateix dia que hi ha moments en què estàs bé i enèrgic i actiu, hi ha moments que t'agafa un baixón. És com si t'agafessin uns pics, per exemple, de febre, que no és febre, però ve a ser una mena així. I ara aquí assentada pensava en els soldats i penso de vegades, Bé, ara no tant, m'he anat fent gran i no tinc altres coses al cap, però durant la meva vida hi he pensat en els soldats que eren aquí, perquè els meus padrins me n'explicaven moltes coses. I aquest era un camp d'aviació que els avions, no sé si tots, però podríem dir que pràcticament tots eren de cartró. Eren per fer veure que hi havia estructures aèries i no n'hi havia pràcticament. I avui, mireu, avui fa just un any que m'han operat. Em van treure un tumor, ara fa un any, avui just fa un any. I aquell dia va ser, al despertar-me de l'operació va ser molt dur, ja ho he dit altres vegades també en algun altre vídeo, aquí o a xarxes, perquè realment jo no havia tingut mai aquesta sensació de tant dolor i de no saber si te'n sortiries, que realment no era res greu, no vaig estar greu en cap moment, però a la sala de reanimació ho vaig passar molt malament. I ara en aquestes hores, ara m'acabaven de portar a l'habitació, però havia estat, doncs podríem dir que 5 hores a la sala de rehabilitació i hores dures, però la veritat és que després ja està, quan ja està passat ja està. I ara també fa un mes i mig que em van treure la heliostomia. Crec que l'últim vídeo que vaig fer, ja vaig fer un vídeo quan ja me l'havien tret, perquè el segon últim vídeo deu ser que explicava que l'endemà m'operaven. I bé, ara ho deia tot això perquè ara aquí sentada pensant en els soldats, en aquells temps, en el que m'ha passat a mi últimament, i ara passa el Black, doncs com ha canviat tot. En aquella època aquests pobrets noiets i homes que estaven aquí, si tenien mal s'havien d'aguantar, si tenien un tumor que ells ni ho devien saber, s'havien d'aguantar, si tenien malestar s'havien d'aguantar. Les dureses del moment, d'estar pendents de que en qualsevol moment et poden matar, o que tu també pots haver de matar. I tot per a què? Precisament, mireu, avui també és un bon dia per parlar d'això, que no hi havia caigut fins ara. Precisament ahir va fer anys de l'alzamiento popular que ells van dir, que va ser això, aquest cop d'estat que van fer l'exèrcit, els militars, al Franco de la Punyeta. I ahir va fer un any. Ahir va fer anys. I doncs, a veure, és que, no sé, fins i tot em fa llàstima, indignació, és que no sé ni el que sento, ganes de plorar de com ha anat tot aquests anys. I ara sembraré una pàmfila, però no, perquè és que no hi ha dret, no hi ha dret. Ja sé que la vida és així, a molts altres llocs del món és més dura. Però hi havia la Segona República, hi havia ganes de fer coses, de tirar cap a un humanisme i una qualitat de vida i de les persones més bona. I clar, com que les coses s'obrien, ja van haver de sortir els de sempre. Que molta gent diu, és que des del franquisme que no n'hem sortit del franquisme. No, és que no és el franquisme, és que això ja ve de segles. Aquest aire així tan de unitat de l'Estat o abans unitat de la nació i de que han de manar els de dalt i que els de baix han de trepitjar tant com es pugui i que no es pot deixar fer avanços de cap manera, sinó que sempre s'han d'acabar sublevant els mateixos, els autoritaristes, això ve de segles. Això no és el franquisme. El franquisme és una derivació de la manera de ser de lo que és la societat espanyola en general. A molts altres llocs del món passa això també, però jo ara parlo del que ha passat aquí. I Catalunya sempre acaba sent la tonta del bote, perquè també en la república, en la guerra, que hem de salvar Espanya, hem de salvar per la república de fraternitat de los hermanos.
Compañeros, de los compañeros. Això també ho vaig dir en un altre vídeo, crec recordar dels primers que vaig fer, en algun moment que parlava d'algo així, perquè és que, bueno, és que és molt fort. I al final et deixen sola a Catalunya, ens han deixat sols tantes vegades, i ja fa segles, ara en la guerra, està claríssim que les esquerres espanyoles prefereixen que manin les dretes una temporadeta, perquè això va a temporades, s'ho van tornant dretes esquerres, dretes esquerres, de vegades algo de centre, que centre-dreta, i després esquerres, que són centre-esquerra. I s'ho van tornant, i ells ja ho saben que serà així. No hi ha por de que ara estem 20 anys amb unes dretes, no. S'ho van tornant. I llavors les esquerres espanyoles, el que deia, prefereixen que mani la dreta abans de que Catalunya s'independitzi. Oi, Black? Què he sentit ara? I és així. És la realitat, i aquí encara n'hi ha molts que no ho han entès. Bé, Black, deixant aquest tema, també és una llàstima, perquè el Black ara està cansadet, pobret. Ara, mira, mentrestant us ensenyaré una miqueta de les instal·lacions i un altre dia ja explicaré. Potser. Doncs és una llàstima que tal com està el món avui en dia. Però abans pararé aquí a ensenyar el cartell, que no hi ha cartell, ja ho sabia perquè ja fa potser 2 anys que està així. I bé, això s'hauria d'arreglar perquè aquí ho explica tot. Però bé, jo ho vaig notificar als que ho haurien d'arreglar, però de moment encara no s'ha fet. Esperem que no es tardi gaire, però bé. També en algun vídeo he parlat de que les administracions van molt lentes. No és que em vulgui queixar d'una administració en concret, però són totes en general. I bé, mireu, aquí hi havia les cuines, veieu? Em fa peneta, però bueno. Fa molts anys, ara passa un avionot, que dic jo. Mireu que gros, sembla mentida. Bé, és igual. Doncs fa anys, quan vam descobrir el camp de l'aviació, perquè us explico, aquest tros d'aquí, que és on feien on era la pista d'aterratge, dos pistes hi havia, són d'una família del poble i la terra la porta el meu pare, des de fa molts anys. I bueno, allò que diuen, anem a cosejar el camp de l'aviació, anem a sembrar el camp de l'aviació, el que sigui. I nosaltres, els germans, veníem de vegades. I quan vam anar descobrint tot el que hi havia aquí, que en aquell moment no estava catalogat i els refugis no estaven arreglats, és a dir, hi havia les entrades, però estava tot derrumbadot. I es comuniquen de l'un a l'altre, hi ha un túnel. Doncs veníem aquí i amb 8, 10 anys, 12, a mi em va impressionar molt, molt. I en aquell moment no es parlava res de memòria històrica, perquè ara això us parlo de... si jo sóc de l'any 67, doncs posa que fos de l'any 80 o abans. No hi havia tot això que ara parlem de la memòria històrica. I clar, era com que aquesta memòria hi era, però no estava res recuperat. I bé, aquí les cuines, allà devia haver els dormitoris, aquí darrere hi ha els lavabos. Aniré ràpida per no entretenir-me tant. Aquí i allà. I bé, i ara anirem a un altre lloc que hi ha com una rodona. Però això que a mi em va impressionar molt, molt, quan era joveneta. I ara vinc de tant en tant, perquè m'agrada, és un lloc molt bonic. I bé, ens el sentim molt nostre, d'Hostafrancs, tot i que pertany al terme, em va dir el meu pare que és de Concabella, el terme municipal. Concabella és aquí al darrere, aquí i Hostafrancs allí. Però abans en dèiem el camp de l'aviació de l'Aranyó, bueno, encara li diem així, perquè, mireu, mira aquí que bonic. Aquí potser hi havia un foc a terra, dic jo. Perquè aquí a l'Aranyó, i allà hi ha Montcortès, i fa molts anys, en els anys de la guerra, el municipi era l'Aranyó. Nosaltres, Hostafrancs, pertanyíem al municipi de l'Aranyó, i per això era el camp de l'aviació de l'Aranyó. Però després, quan ens vam ajuntar amb les Pallargues, i ara som als Plans de Sió, i per això ara es parla del camp de l'aviació bueno, no, es diu de l'Aranyó o dels Plans de Sió, de l'Aranyó, sí, em sembla que encara es diu de l'Aranyó, però jo tota la vida m'havia pensat que era d'Hostafrancs, perquè, bueno, a part de que hi veníem a treballar a la terra, i Hostafrancs és aquí al darrere mateix,
s'hi va molt més ràpid des d'Hostafrancs que des de Concabella, però em va dir el meu pare que era el terme de Concabella. Bé, i res, i parlant d'això que deia abans de parar-me aquí, que és una llàstima com està el món. Quina pena tot això també del canvi climàtic, que fa tants anys que ja es veia venir i que al final petarà tot. Del tot no, perquè evidentment no petarà del tot, almenys ara, i ja s'hi mirarà de posar remei, però quina llàstima com s'ha deixat deteriorar tot. Ara s'està superbé aquí en aquesta hora i també s'ha refrescat un pelet, que vaja, estarem a 27 graus, ben bons. No ho sé, ara mateix. Sí, no crec que estem a 30 ara, perquè ha refrescat una miqueta aquesta tarda, però fa uns dies amb aquestes onades de calor que diuen una onada de calor. Ara una altra onada de calor. És que ja no són onades de calor, és que ja serà la temperatura habitual de dies i dies. Seran onades llargues. És a dir, no serà una onada curta, seran onades llargues. I penso que s'ha de fer alguna cosa ja. Bueno, tothom ho pensa, evidentment, no? Però que no pot ser, que no pot ser. I jo quan miro la Terra, aquesta Terra, tota la Terra, però la Terra aquesta i el planeta Terra, penso que és tan bonic que no pot ser que ens ho deixem perdre així. I no pot ser que la gent patim d'aquesta manera, sobretot persones grans, pobrets, com pateixen aquestes calors, gent que no tenen medis. Mira, els que tenim una miqueta de ventilador o aire ens anem espavilant, però si no, que trist. I bé, no vull ser negativa, perquè aquest vídeo, entre que tinc un to de veu més baix, que som al capvespre, que parlo de coses una mica, tristes, té un to trist, la veritat. Però bé, l'esperança sempre hi és i això potser, ara on soc aquí, seria una al·legoria, no sé si la paraula és aquesta exacta, al·legoria, o seria com un símil, no?, de dir, aquí mireu entre núvols, però el sol hi és allà, és aquí dalt, el sol. S'està ponent, però demà tornarà a sortir. Aquí, trepitjant, ara mateix, trepitjant al camp de l'aviació, trepitjant aquesta terra on hi havia avions de mentida, pobrets, me fa pena, però bueno. Avions de mentida per poder fer front a les forces nacionals i als alemans i als italians que els ajudaven. I ara he vist un llamp. I bé, i aquí ara és un camp on es sembra, on cada tardor s'hi sembra, esperant que arribi una... Ara havia parat un momentet de gravar perquè m'ha vingut el Black corrents i bé, m'ha fet un cop. I res, això que deia, que mireu, ja m'ha arrencat un somriure també al gos. És el que us deia, un vídeo una miqueta trist, però no, fins i tot ja m'ha canviat el to de veu. El que seria aquest símil, no?, d'aquí, on hi va haver guerra, on hi va haver patiment, on hi van haver morts, ara s'hi sembra cada tardor, amb l'esperança de que allà al juny hi pugui haver una bona collita, que molts anys no hi és, però el treball perquè hi sigui, hi és. I aquest seria el símil, no?, de què deia, de que la vida és això, anar sobreposant-nos a les coses dolentes que ens han passat i anar treballant dia a dia, temporada a temporada, anar treballant perquè el cicle de la vida continuï. Bona nit.